La llar d'infants Pi del Soldat de Sant Pol de Mar obrirà el període de preinscripció entre els dies 2 i 13 de maig pels pares que estiguin interessats en apuntar els seus fills. Durant la jornada de portes obertes van poder descobrir que es tracta d'una escola bressol especial en tots els aspectes. Grups molt reduïts, parelles educatives en comptes d'un sol professor, espais amplis amb una decoració detallada pensada en la psicologia dels nens, classes obertes en tot moment pels pares que desitgin veure els seus fills, però sobretot una filosofia clara i diferent que uneix el que ells anomenen la comunitat, és a dir, que pares, alumnes i professors caminen en la mateixa direcció. Sant Pol Media va entrevistar a la Rocío Galindo, directora de la llar, que va assegurar tenir molt clar quina és la millor manera d'educar els infants. Que moltes vegades, quan comences a repensar les coses que passen en el dia a dia, doncs estan com deslligades d'una teoria amb la que som afins, perquè ens arriba d'alguna manera en el sentit que trobem que dona una resposta fidel al que nosaltres estem observant amb els infants. Llavors el que hem fet és partir d'aquesta teoria i mirar realment què estem fent nosaltres a la pràctica. La directora va parlar també de l'essència de la filosofia que segueix l'escola. Sí, doncs per mi el que és bàsic és haver tingut el temps suficient per desenvolupar, desplegar les seves potencialitats, els seus interessos, allò que li emocionava, que li interessava fer com a recerca. Per exemple, si hi ha un infant que té la necessitat de començar a descobrir la verticalitat, doncs ho farà de moltes maneres. Ho farà per ell mateix, no? Apropar-se a mobles i intentar posar-se en posició vertical, però també ho farà a través de material apilant una sobre de l'altra, ho farà de diferents maneres. També, per exemple, dibuixant línies rectes, verticals, i llavors és aquesta mirada global de la persona. També vam poder parlar amb el músic de l'escola, Joan Manuel Chousinho, que ens va explicar el projecte Paisatges Sonors. Paisatges Sonors és una realitat, hem estat treballant, portem un any i mig treballant amb aquest projecte i relativament aviat es podrà veure la documentació d'aquest projecte, que serà un vídeo, un documental audiovisual, però evidentment aquest germen dels paisatges sonors ha donat brots i aquests brots són els que projectem poder-los dur a terme l'any vinent. En definitiva, la llar d'infants Pi del Soldat tenen molt clar que els anys que defineixen una persona són del 0 al 6 i per això s'involucren al màxim possible en educar de la millor manera els alumnes del centre.